Són dies per ser responsables cívicament i no eixir al carrer. Ens acompanyem? Oci a casa. Cada dia, matí i vesprada, una nova proposta a les xarxes socials de l'Ajuntament per part dels diferents serveis municipals. Pots participar? Puja al teu perfil la teua proposta, etiqueta'ns i usa el hashtag ociacasapicassent. Compartim totes i tots este temps de quarantena. Fem poble. Tot anirà bé. Oci a casa, Ajuntament de Picassent. Benvinguts i benvingudes una setmana més a Canvia el Conte. Aquella, la mascareta forma part de la nostra vida. Sí, jo, com vos vas dir, m'he pintat un somriure. Perquè sí, estem una miqueta fastidiats, no tant com abans, però això no vol dir que no estiguem contents. Això no vol dir que no somriguem. El somriure en la cara sempre. I se dona compte que des del cap de setmana passat hi ha molta gent al carrer? Sí, la gent, ara el coronavirus ha donat, això és una cosa bona també, n'hi ha que mirar el costat positiu. El coronavirus ha fet que la gent isca al carrer a córrer, a passejar, i està tot el món fent running, passejant, walking, i se'n va pel terme, se'ls fa tard, i dic jo, hi haurà algú que es perda pel terme i que no sabirà tornar a casa? Mireu, el protagonista del conte d'esta setmana li va passar això, que anava caminant i per a saber quin camí era per a tornar a casa anava deixant miquetes de pa. No saben què passa en aquestes miquetes de pa, ara vos ho contaré. Sí, estic parlant del conte de Hansel i Gretel. Això era, i no era, una família que era molt pobra i vivia en un bosc. El pare era un llenyater i tenia 2 fills que s'anomenaven Hansel i Gretel. Arribà un dia que no tenien res per a menjar. El pare i la mare començaren a preocupar-se perquè pensaven que els seus fills s'anaven a morir de fam. La mare va pensar que només hi havia una solució, que era deixar els seus fills a soles al bosc, a prop del Palau del Rei, perquè alguna persona els arreplegara i cuidara. Hansel i Gretel no podien dormir i escoltaren tot el que varen dir els seus pares. La xiqueta començà a plorar, però el seu germà va pensar que trobaria una forma de tornar a casa, ja que ells preferien viure a eixe lloc encara que passaren gana amb els seus pares. A l'endemà, la mare els va despertar per anar a buscar fruites i ous. I Hansel es va posar a la butxaca un rosegó de pa i pel camí Hansel va anar soltant miquetes de pa per tal de saber on estava la seua casa. En arribar a prop del palau, els pares digueren als menuts que descansaren, que ells anirien a buscar alguna cosa per menjar. Els xiquets es varen quedar adormits, però en despertar s'adonaren que ja era de nit. Gretel començà a plorar i Hansel li va dir: «No patisques, germaneta, anem a seguir el camí que han deixat les miquetes de pa». Però per més que buscaven i buscaven, no hi havia res, perquè els pardalets se'ls havien menjades totes. Estigueren caminant molta estona fins que es varen quedar adormits. A l'endemà varen veure una casa feta de caramel. La casa estava feta de galetes, xocolata i llepolies. Era tan gran la fam que es menjaren gairebé tota la casa. Però en eixe moment aparegué una velleta, que en realitat era una bruixa, que en realitat volia menjar-se Hansel.
Aleshores va tancar Hansel a una gàbia. La bruixa volia que Hansel estiguera molt gros per tal de menjar-se'l a eixe moment. Tots els dies la bruixa li demanava al xiquet que li ensenyara el braç per tal de tocar-lo i comprovar si ja estava grosset. Però Hansel, que era un xiquet molt llest, li donava un os de pollastre i la bruixa deia «Ai, encara està molt prim!» i seguia tots els dies donant-li menjar més i més. Mentre Gretel, que era la seva germaneta, li feia cas a la bruixa, netejava la casa tots els dies, feia tot el que la bruixa li deia. Un dia, la bruixa se'n va fartar i va dir «No m'importa que el xiquet estiga prim, me'l vaig a menjar avui!» Aleshores li va dir a Gretel «Pren un foc amb llenya que avui vaig a cuinar el teu germanet!» Però Gretel li va dir «És que no sé prendre la llenya». Aleshores la bruixa va dir «Doncs jo mateixa ho vaig a fer!» I en eixe moment que va prendre la llenya, Gretel la va espentar per a que es cremara i va obrir la gàbia del seu germanet. Abans d'escapar, s'adonaren que la bruixa tenia molts diners, molt d'or i joies, i es posaren alguns a les butxaques. Van eixir corrent. En tornar a sa casa, trobaren a son pare tallant llenya i li mostraren tot el que havien aconseguit, i tornaren a casa i viviren feliços per sempre tots junts. I conte contat, conte acabat. Sí, els pardalets es menjaren les miquetes de pa i Hansel i Gretel no podien tornar a casa, però varen ser molt valents, varen ser molt independents, varen resoldre els problemes i junts varen vèncer a la bruixa. Sí, encara que eren xiquets, varen ser tan valents que varen salvar les seues vides. I aquesta setmana vos propose que canviem el conte de la següent forma. Clar, ells varen caure en la trampa perquè la casa de la bruixa estava feta de caramel, de xocolata, de llepolies i qui es pot resistir a una casa així? Les aparences enganyen i de vegades no ens hem de fiar de les coses que veiem molt boniques perquè darrere hi ha coses amagades. I vos proposo això. Què passaria, què haguera passat si la casa de la bruixa, en compte de feta de llepolies, xocolata i caramel, haguera estat feta d'un altre material? De quin material podia haver estat fet la casa de la bruixa? I amb aquest material, què haguera passat en el conte? Com haguera canviat? M'ajudeu? Canviem el conte? Sí? Vinga, penseu. De quin material podia haver estat? Penseu i conteu-me. Fins la setmana que ve.